Última jornada del Trofeu Bufa, un trofeu que celebra el Club Nàutic Arenys de Mar i que és per les classes Láser 4.7 i Láser Radial. Estem ara aquí amb l'Anna, Anna Farfán, que és la directora del Trofeu Bufa. Hola, Anna. Hola, bon dia. Per què es diu Trofeu Bufa, aquest trofeu? Per què s'anomena així? Mira, perquè estàvem buscant-li un nom al trofeu i com aquí a Arenys els mites és que mai sempre fa vent, vam dir, bueno, doncs anem a posar-li que el bufi, i vam dir, bueno, doncs Trofeu Bufa. I així a tothom li va fer molta gràcia i va quedar així. I des de llavors és que és el trofeu que sempre hem tingut vent. Amb quin vaixell participes avui a la regata? Amb Láser Radial. Amb què es diferencia amb Láser Radial de 4.7? Doncs amb la superfície bèl·lica, perquè la de un Láser Radial és de 5,7 metres quadrats i la d'un 4.7, doncs 4,7. Vosaltres amb què navegueu? Láser només? Alguna altra classe? No, Láser 4.7. No. Bueno, jo navego amb tres. Estic provant un barco, el 29er, navego amb Láser i també navego amb un creuer. Encara no comença la regata, Toni. Com és això? Què passa? Bueno, ara estem amb aplaçament, si veieu el barco del comitè que el tenim, aquí darrere hi ha la bandera d'intel·ligència hissada. Per què estem així? Doncs perquè estem esperant que s'estableixin una miqueta més les condicions. Sí, avui volia intentar-ho, però no està el dia. És que no es farà al final la regata? Jo crec que no. Escolta, i què t'agrada a tu del Láser en especial? Què destacaries? El fet de que és d'una persona només, ja que jo amb una altra persona al mateix barco no seria capaç. A sobre em relaxa molt navegar perquè estic jo sol, puc prendre les meves decisions. No sé, em sento més autòmat. Què ha passat? Per què som aquí ja? Bueno, tenia que entrar vent de llevant, havia d'anar rolant, però al final ha anat baixant el vent i s'havia una ratxeta, però sembla que no ha acabat d'entrar. I al final pues, ens han fet tornar tot a terra, perquè no havia de pujar més. Mala sort. Bueno, i ara què toca? Ara què vindrà? Què farem? I ara pues, farem una entrega de premis i res, després ja podem anar cap a casa. Toni, avui no hi ha hagut regata, però ara anem al lliurament de premis. Sí, anem al lliurament de premis, perquè malgrat avui no s'han fet regates, doncs ahir vam tenir quatre proves, que van ser suficient, perquè aquestes quatre proves ens permeten que es pugui celebrar el lliurament de premis.